Correcte, tothom s'hi juga coses i a vegades són més fotuts els que estan a la part baixa que es juguen baixar que els que estan a mitja taula però són bons equips. Sí. Vosaltres, allò que es palpa dins del vestidor en les últimes jornades, segurament, si tires 9 mesos enrere diries, uf, això no m'ho imaginava, acabàvem de pujar i mira on som, però ara en el moment en què us trobeu, sents optimisme, sents, ostres, hem perdut oportunitats, com sents a l'equip? Bueno, la veritat que ara l'equip es troba bastant bé, ja que havíem tingut unes quantes baixes ara aquest tram final, hem recuperat bastants efectius i sí que és cert que, per exemple, el Noel ja no podrà participar el que queda, però hem recuperat bastants efectius i encarem aquest tram final doncs, amb tots els disponibles i, a més, doncs, amb aquest tram final que ens podem jugar al liderat i juguem amb enfrontaments directes. Capicano, que torna i marca. Home, Vull dir que ja està sí. recuperat i a més amb gols... Té a dir un sobrenom, va marcar el 93, l'Àlex Cano, Padilla, i ja comença a coure un sobrenom en el futbol català, que és el Sergio Ramos del futbol català, que s'està Sí. especialitzant en fer gols en els últims Deixa'm dir minuts. abans que el Toni viu a Gràcia, per tant hi ha Home. una relació, perquè és del Sabadell, avui també empatitza moltíssim amb l'Europa. Sí, és el meu segon equip català, ja fa molts anys que vaig pel Nou Sardenya, des de fa 20 anys que recordo que el camp estava més buit, i algunes eliminatòries d'ascensos amb el Sóller, per exemple, i és un club que li tinc molta estima, a més conec gent que està a la nova directiva, per tant és un club que també conec gent a escapolats, per tant és un club que li tinc molta simpatia, i el que em va sorprendre ja del capità Cano és que normalment marca de cap en una centrada, ja l'altre ja estava com jugant de nou, i Sí. també la rematada haurem de canviar-lo de posició, que jugui tot el rato de davanter amb Cervetti a dalt, perquè realment la capacitat que té d'estar en el moment puntual sent jugadors especials, i va ser un gol molt important per empatar a Sí, Eivissa. perquè no era ni estratègia, era una jugada de joc que Ell s'havia va quedat a decidir. dalt. Sí, es va quedar a dalt i té aquest toc de killer, saps? I totes li cauen amb ell. Que és un altre, i el míster diu, però on va aquest? On va Sí. aquest? I però com és que Àlex Cano diu, a veure si li cau, a veure si li cau.